Bona tarda, curitencs i curitenques. Aquesta setmana afrontem el ple més important de l'any, que és el ple de pressupostos, i volia comentar amb vosaltres quatre aspectes d'aquest pressupost 2023. El primer és que l'Ajuntament es podrà fer càrrec de l'augment de preus i de l'augment de l'energia que ens està afectant en aquest context inflacionista i en aquest context de la guerra d'Ucrània, i aquesta és una gran notícia, que no haurem de pujar els impostos. La segona dada important és el tema de les inversions. Continuarem fent 2 milions d'euros d'inversions a Cunit i a la via pública, que és el que ens demaneu molts de vosaltres. El tema del deute. Per primer cop, l'Ajuntament presentarà els índexs de deute al voltant del 6%, que serà el menor deute que ha tingut aquest Ajuntament en els darrers 30 anys. I per acabar, una cosa molt important. Augmentarem amb un 56% els serveis de neteja del nostre Ajuntament. I això ho farem sense pujar la taxa de la brossa. Què succeirà? Que tindrem un millor i més servei de neteja en el nostre municipi, que aquesta també és una de les grans demandes que ens heu fet els ciutadans de Cunit en aquesta legislatura. És per tot això que crec que serà el millor pressupost que hem tingut mai a l'Ajuntament de Cunit, i seguirem treballant pel futur de Cunit. Endavant!